Bon dia, tinguem aquí des de Vilanova la Geltrú. Aquí tenim l'Aleix, que ens explica una miqueta la jornada. Bueno, pues hem arribat aquest matí a les 6:30 del matí a començar a muntar tota la miqueta aquí la trobada de la fira i bueno, és la nostra trobada essencial d'Amics del Trànsit de Vilanova, que és la nostra trobada principal i bueno, de moment són les 10:20, ja portem més de 100 cotxes que han vingut i bueno, esperem que sigui un èxit com cada any. Sí, doncs molt bé, vinga, moltes gràcies, Aleix. Moltes gràcies a vosaltres. La desena trobada de clàssics a Vilanova i la Geltrú. És, sens dubte, una de les cites esperades. La bona feina i la constància dels amics dels clàssics de la ciutat s'han guanyat el respecte i la confiança dels aficionats. El lloc de reunió era la plaça del Port, un entorn ideal per exposar els vehicles, on l'organització té cura d'ajuntar en el possible per marques. I com ens deia l'Aleix de bon matí, ja superaven de llarg el centenar de cotxes, arribant finalment als 150 vehicles participants. Durant la trobada també es va agrair als membres de l'estaf, en Jordi Brunet pel seu treball de secretari a l'entitat durant 10 anys, on se li va lliurar una placa. I a la Yolanda Navarro i la Carmen Calabozo un ram de flors a cada una per la seva feina envers la festa. El club també es va ampliar amb el seu número de socis i, naturalment, ja miren cap al futur, en fer una gran fira del motor. Pel que fa als premis, el Jaguaré va obtenir el trofeu al vehicle millor restaurat. Un Citroën 11 amb 69 anys d'història el més veterà. La moto de més edat va ser una Morini i els participants amb cotxe i moto més llunyans van ser Samuel Mellado amb un 133 vingut del Serral i la Ossa 250 d'en Ramon Tapioles, vingut d'Igualada. Un cop més, en Ramon Tapioles ens fa arribar un resum d'alguns dels vehicles que es van acostar el passat diumenge 14 de novembre a la capital del Garraf. Des d'Autos Històrics també volem fer menció als qui van aportar el seu suport, l'Ajuntament, la Fira de Novembre i Ports de la Generalitat. Naturalment, a tots els participants per mostrar un cop més els seus vehicles, ja que sense ells això no fora possible i en aquests moments és molt important que aficionats, clubs i federacions estiguem ben units per tal d'alçar la nostra veu de la passió que ens agermana i poder afrontar tots junts les restriccions que arribaran molt aviat per les ciutats amb un cert nombre d'habitants i que els governants entenguin la nostra afició i ens donguin una solució. I per acabar, un fort aplaudiment a tot l'equip dels amics de clàssics de Vilanova i la Geltrú per la seva bona feina. Autos Històrics.